vol aprofitar de mi. No, encara no, però esperis que sortim a fora. Oh, Emily. Oh, Henry, vés amb molt de compte, ens podríem veure. Ja fa massa temps que vaig molt en compte. Ara que he tret el tema, quant temps fa que va tant en compte? Oh, no. No cal que s'amagui. Sé perfectament què és a l'armari. No hi ha vist entrar ningú a l'armari? No. I sóc jo, ara, a l'armari? Doncs no. Aleshores, com pot dir que sóc a l'armari? Senyoria, no faré més preguntes. Vostè és el cap de circulació? Què? Si ho és, li he de presentar una queixa. Què li passa? Déu-n'hi-do. Sap qui se m'ha ficat a la cabina a les 3 de la matinada? Qui? A veure. Ningú. I d'això em queixo.